Hola, aprenents i aprenentes, benvinguts i benvingudes al nou podcast d'Aprenem Acadèmia, quasi responsable al diari. Jo soc Núria I jo sóc Edgar. i en aquest nou podcast parlarem de temes de l'actualitat, temes que estan vigents en el nostre dia a dia i que realment si passen en el nostre dia a dia és perquè també poden aparèixer en els exàmens de certificació. Per tant, el que farem serà tractar-los, fer-los un poc més fàcils, explicar com funcionen i quina és la problemàtica i, sobretot, explicar com podem utilitzar-los o què podem dir d'ells si tenim la mala sort o la bona sort, no sé, que els trobem en l'examen oficial, no? Què et sembla? Molt bé, molt bé. Hi ha temes molt interessants, molt recurrents i anem a parlar un ratet d'ells. Totalment, perquè és jo el que sempre intento fer en les sessions grupals i també particulars és per entendre que el que pregunten en els exàmens és la vida quotidiana, no? És el que està passant així en el nostre dia a dia i encara que és cert que hi ha temes que sempre estan i que va avançant el temps i continuen estant perquè realment són canvis com molt forts en la vida actual, sempre hi ha alguna innovació o alguna problemàtica que és nova, que és molt puntual i que, per tant, apareixerà en els exàmens, no? Sempre hi ha aquest tipus d'aspectes. Per exemple, quan va passar tot el tema de la Covid-19, la pandèmia, jo recordo que van ser convocatòries que només hi havia temes orals i temes de redaccions de pandèmia. Per tant, sempre, avui dia no passa, no? Perquè sí que continuem dins de la pandèmia, però ja no tant. Aparentment. S'ha afluixat un poc. El tema ja... Sí. Però jo recordo que va ser com un boom en aquell moment de temes d'examen de pandèmia. Per tant, és important veure què és el que està passant, analitzar per què passa, entendre com funciona la vida actual i veure què podem fer en els exàmens. No? Avui tractem un tema important. Quin tema tractem? Pues avui anem a parlar del tema de la inflació, no? Un tema que està molt present en el panorama actual i que ens afecta a tots directament. Sí. Això, si ben és cert que els preus han pujat molt en aquests últims anys, sobretot a partir de la pandèmia. Això... Jo penso que podem dir que, per a fer-ho així com els exàmens, podem dir que d'ençà de la pandèmia, el d'ençà és un desde, però molt formal, d'ençà de la pandèmia hem pogut observar com hi ha hagut una pujada de preus i un encariment, però també dir encariment, que és un concepte de nivell, en tota la vida quotidiana, no? Perquè hem vist que el preu puja tant en aspectes com alimentació, no? Quins aspectes creus més que s'han vist afectats? Jo penso que un poc tot. Sí, sempre ens enfoquem ahí en el tema de l'alimentació, que és el que més recurrentment partim del dia a dia, no? Però a mi el que més m'ha xocat és el tema del gasoil, de la gasolina, no? El tema del repostatge de cotxes. Sí. En aquests últims mesos és veritat que ha baixat, a diferència dels aliments, que només veu com que pugen. La gasolina ha baixat i és com que aplaudim, no? Però en realitat en 2 mesos ha baixat uns 40 cèntims. Només va acabar la pandèmia, està en torno a 2 euros el litro, i ara la trobem a 1,50 o 1,60, depèn d'on vagis a repostar, però continua sent cara. Ha baixat 40-50 cèntims, és com uau. Que fort, no? Que fort, ha baixat una animalada, però continua sent molt car repostar. Però, clar, estem ahí tranquil·litzant un poquet en aquest tema, però... Jo penso que últimament sembla com que hem de celebrar quan baixa un poc la inflació i realment sí, òbviament, qualsevol davallada de la inflació és positiva, però no podem oblidar-nos del que ha passat abans, no? És com, ara celebrem que estiga a 1,50 € el litre de gasolina, per exemple, però és que abans no arribava a l'euro. Jo recordo haver posat el dipòsit del cotxe i que cada litre no arribara als 99 cèntims. Vull dir, era una cosa al·lucinant. I avui dia celebrem que no arriba als 2 euros. És que és una cosa com un poc boja, que realment sembla que ens hem oblidat del que passava abans. Això és el que estava comentant, que baixa 50 cèntims, quina baixada, és espectacular, però en realitat fa un any estàvem pagant-la a 1 euro i ara a 1,50. Sí. O 1,60. Totalment. És una realitat igualment.
Sí, i és cert, no? Que com que sí que en la part de l'alimentació, com tu comentaves, és una part, jo pense, que és més sonada o sempre fem més incís en el preu dels aliments, com han pujat i tot el que això suposa, perquè és un bé bàsic, no?, l'alimentació, cosa que el gasoil, per exemple, la gasolina potser no és un servei tan bàsic o tan important. I sí que centrem l'atenció en aquesta part de l'alimentació. Jo penso que de manera encertada, però no podem oblidar-nos tampoc de la resta de la vida quotidiana. És que tot ha pujat de preu, tot s'ha encarit i realment és important que ho comentem així, no? Jo penso que podríem començar parlant d'una notícia que tenim així en la tauleta electrònica i que vos adjuntarem també després en el vídeo, que va ser publicada ahir, justament en la pàgina d'Apunt.Media, en la pàgina web, que diu el següent: la inflació frena al 3,3% al març per l'abaratiment de l'electricitat i els combustibles. I explica bàsicament que el març, el mes de març, tanca amb una forta caiguda de la inflació perquè el preu de la llum, el preu dels combustibles, doncs ha frenat, no? I això suposa un estancament o una pausa en el tema inflació. És el que comentàvem, no? Estem celebrant que hi ha una pausa quan realment hi ha hagut molt d'encariment. Sí, al final és com que perdem un poquet ahí, com que no tenim memòria, no, de lo que passava fa un any o més de la pandèmia, però si et pares a analitzar detingudament un ratet, pares ahí un poquet a mirar, et dones compte de que és una barbaritat. I per molt que ara pegui una baixadeta xicoteta, és molt més de lo que pagaves fa un parell d'anys o abans de la pandèmia. Sí, totalment. Sí que és que la inflació sempre està, sempre existeix, perquè realment forma part de qualsevol sistema capitalista del món actual, però és cert que hi ha hagut com un augment o s'ha fet com un acceleró molt fort els últims anys, no? Ja dic, com comentàvem abans des de la pandèmia, no? Hem pogut observar que sí que s'ha anat encarint. La cosa ha anat a pitjor, ha empitjorat, que seria una forma millor per als exàmens, després de la guerra de Rússia i Ucraïna, que és un tema que també per a la convocatòria anterior, l'any anterior, no?, de l'examen, era molt recurrent, també en els cursos la parlàvem moltíssim perquè estava passant, i realment sí que en l'examen com a tal el tema bèl·lic no van a preguntar-lo, si estem a favor, en contra o què passa, ahí no entrem, però sí que les conseqüències de la guerra també són molt importants en el nostre dia a dia, perquè en aquest cas veiem la inflació, no? I també podem parlar d'un munt d'aspectes diversos, com per exemple el tema refugiats, també, que podríem tractar en futurs podcasts, o aspectes similars, no? Sempre qualsevol esdeveniment que passa en la vida deixa una empremta forta en l'actualitat. Avui parlem de la inflació perquè ja dic que hi ha una infinitat de temes que podem comentar. Per tant, si et sembla, ja que hem comentat què passa amb la inflació i per què és important comentar-la a hores d'ara, ja dic tant perquè existeix com per la davallada que hem pogut observar d'ella, què passa amb el govern? Què ha passat? Tenim notícies ahir molt recents del govern amb el tema inflació. Coneixes alguna innovació o alguna ajuda que s'ha proposat o alguna cosa? Jo tinc per així algunes, ara les comentem. Sí, jo vaig llegir ahir una que eixia del diari, de part de Ximo Puig, i parlava d'una espècie de bo, no? Com que traien una espècie de bo d'ajuda per a ajudar als ciutadans, i crec que eren uns 90 euros de bo per a fer ús en xicotets comerços i en grans superfícies també, en supermercats, i és per a això, per a tot el que és el tema aliments, consum diari d'aliments, tot el que és aquest tipus de superfícies. Jo penso que aquest bo al qual fa referència, important fer incís que en valencià és bo i no és bono. Sí, jo ho vaig llegir, la notícia la vaig llegir és bo, és un poc impactant, però sí. En un diari en valencià i me vaig quedar sorprès perquè jo no la coneixia. No és una paraula que diguem moltíssim. Jo pensava que era bono i quan la vaig llegir, sí, i és important perquè de cara a les proves de certificació, òbviament, habitualment en el títol, per exemple, si vos pregunten sobre el tema, sí que apareix la paraula bo, no? Però molt de compte perquè quan comencem a parlar, si ho fem de manera espontània, és molt fàcil que en un oral diguem bono, no? I clar, ahir tenim una errada greu per dos aspectes importants. D'una banda, perquè és una incorrecció i en valencià bono no existeix. Però a més és més fort encara perquè el corrector el que li demostres és que no t'has fixat correctament en el text.
Perquè si en la fulla t'apareixia la forma correcta, si veu que la falles i la dius incorrectament, és com, no m'he fixat correctament en el que posava. Per tant, és més greu. Així que, eixe bo que tu comentaves, pense que s'anomena bo de la cistella de la compra. Sí. Crec que és d'eixa forma. També és important perquè en valencià no és cesta, òbviament, tampoc és carro de la compra, quan fem referència a anar de compres, sinó que és la cistella de la compra. Per exemple, quan entreu en alguna pàgina web a fer una compra, bé siga de roba, bé siga dels cursos d'aprenem, dona igual de què, sempre teniu el que en castellà diem el carrito de la compra, en valencià és la cistella de la compra. Per tant, també dir carret de la compra seria una forma castellana, un plagi, no? Una traducció literal que no seria la correcta. Per tant, més ajudes. Així comenten, per exemple, també en Apunt, també notícia d'ahir 30 de març, noves ajudes antiinflació. Comenten el bo de la cistella de la compra i comenten també el bo d'ajuda per al lloguer dels joves. Un tema també i un aspecte que també s'ha vist molt afectat, un sector molt afectat per la inflació. Sí, al final els joves, no? És la gent que està començant a treballar o que està acabant d'estudiar i estan ahí un poquet que se'n van de casa, que no. I jo crec que poden ser ajudes molt interessants. Després podem entrar en objecte de debat de si aquestes ajudes es poden complir tal qual les venen, no tal qual les posen. Sí. Però, bueno, a simple vista no. Semblen interessants. Sí, totalment, no? Tot el que siga ajuda sempre sembla com que és una bona opció. Ara furgarem un poquet a veure què hi ha al darrere, perquè així, en el nivell C1 C2 no ens podem quedar en el que ens diuen. Sempre hem de fer un pas més endavant i plantejar-nos més coses. Per tant, ara comentem què passa. Però de moment el bo del lloguer dels joves sembla que és una bona proposta, no? Creus que els joves o la joventut, si volem fer així un llenguatge un poc més genèric, no? I no tan... més genèric en termes generals. La joventut és un tema o és un sector de la població que està en molts temes en l'examen? Tu què penses que passa? Ja no tant l'examen, sinó els temes que apareixen en l'examen. Penses que com a tema d'examen la joventut és un tema recurrent? En aquest cas ja veiem que pot aparèixer i ha aparegut ja, perquè recorda, per exemple, la Siakova de gener del 2022, si no recorde mal, va ser el nivell C1, però potser m'equivoque, ho deixarem per baix en la cajeta d'informació, però sí que recorde que va aparèixer ja una vegada el tema del bo del lloguer jove, o de la vivenda, no? De l'habitatge, millor dit, dels joves en l'actualitat. Per tant, sí que va aparèixer en aquella ocasió com a tema. Creus que pot aparèixer en molts més temes? Per què sí, per què no? Què creus? Sí, bueno, jo crec que estàs parlant de l'ajuda a la vivenda, no? Que es va treure fa un any, no? Sí, fa un any, literalment. I ara han tret un altre, no? Que és per a lloguer jove. No sé en què es diferencien, la veritat, però bueno, estarà per ahí, no? Serà el mateix al final, igual. Sí. Sí, jo crec que poden ser temes recurrents, estan presents en el dia a dia, totalment. En els diaris ixen totes aquestes setmanes i de cara a l'examen, que ja no queda molt, no? Que més el que crec que poden preguntar és temes actuals i de cara a la joventut, sobretot, és el que jo penso que podem més... Clar, sí. Jo vull fer un poc d'incís en això, en el que estàvem comentant, perquè la joventut és tema recurrent d'examen. I és perquè nosaltres podem incloure en la joventut, estem posats en tots els temes. Podem preguntar, per exemple, i ho han fet ja, sobre el treball, sobre la precarietat laboral, la dificultat que tenim avui dia els joves d'entrar en el món laboral. Els contractes FEM, per exemple, també és el seu tema d'examen. Podem preguntar també, per exemple, sobre noves tecnologies, la qual cosa suposa un lligam molt estret entre joventut i l'actualitat, no? Perquè els joves som els que estem ahí en el tema. I realment jo penso que entendre com funciona o què li passa avui dia a la joventut és fonamental per a l'examen. Si jo entenc com funciona la vida, podré argumentar molt més fàcil en l'examen, no? Si jo entenc com funcionem com a població, és més fàcil que puguem explicar què és el que passa. Sí, jo crec que sí, que a l'estar també més ficat en xarxes, estàs tot el dia en el mòbil o tablet o ordinador i estàs ahí ficat en temes d'actualitat, ja sigui passant un TikTok i mirant que siga espontàniament.
Sí, jo crec que els joves són els que més lligats estan a les tecnologies. Bueno, al final és algo que és per a tots també, però sí, és un... Sí, i jo penso també que estem en tots els temes importants, no? Però també és perquè en els exàmens, moltes vegades, ja dic, apareixen temes d'actualitat de tot tipus, no? Però la joventut també hem de pensar que som un sector de la població que normalment genera molt de canvi en l'actualitat, no? Som com la part de la població que més lluita pels canvis, que més intenta fer innovacions, que més intenta canviar, i per tant també qualsevol aspecte que estigui canviant de la forma tradicional a una forma innovadora sempre serà tema d'examen. En aquest cas parlen de la problemàtica de la inflació, però ja dic que la majoria de temes que apareixen són canvis de paradigma. Si fins ara estava establert un paradigma actual i ara de sobte volem canviar-lo, normalment la joventut està per ahí clavada, no? I ja dic que, per exemple, amb els mitjans de comunicació, que ha aparegut moltes vegades el tema, fins ara el que teníem era una comunicació, no? Uns mitjans de comunicació tradicionals, com la premsa, la televisió, la ràdio, i ara passem a tindre tuits, tindre YouTube, informar-nos en Twitter, en Facebook, i un altre tipus d'informació, no? O de mètodes d'informació. I ahí està la joventut, que és qui fa aquest canvi, sobretot. Sí, a vegades depèn de la red també, depèn de la xarxa. Sí. Potser sigui un poc contradictori, no? I el tema d'informar-se, perquè tampoc saps el medi del que ho estàs llegint. Però podem entrar ahí ja en notícies falses, en difusió de la desinformació. Això és un altre tema que podem parlar en un altre podcast, perquè ahí hi ha moltes idees i molt interessants, la veritat. Però de moment el que podem dir és que estiga bé o no estiga bé, siga el millor o siga el pitjor, un canvi de paradigma sí que hi ha. Sí, sí. No? Sí que estem observant. Doncs mireu, per continuar, també hem parlat abans del bo de cistella de la compra, també del bo del lloguer jove, i també han llançat un bo hipoteca. Per la gent que avui dia té hipoteques, que ja sabeu que, sobretot la gent que pot fer-te la hipoteca amb un tipus d'interès que no siga fix, que siga variable. Clar, avui dia, amb la pujada de l'inflació i de tot el que hem comentat abans, les hipoteques també es veuen afectades, i més encara la gent que ja dic que no té un interès fix, sinó que varia segons el que passa en la vida. Per tant, sí que hi ha hagut com moltes reformes i moltes crítiques últimament sobre el tema, perquè hi ha famílies que realment avui dia no poden fer front a la seva quota mensual de la hipoteca com a conseqüència d'aquesta pujada al·lucinant del preu, no? Per tant, també tenim per ací, no sé si ho veus, el bo de les hipoteques, que ens explica un poc una infografia com funciona. Veiem que hi ha bo de 300 euros i de 600 euros, sí, no? Ajudes. Varia, depèn de lo que ingressen anualment, no? La família seria en aquest cas. Sí, doncs el mateix que els bons per al lloguer o... Imagina que funcionen similar, no? Va ser a lo que reben anual, tenen un bo major o pitjor, no? D'ajuda. Sí. Mira, així per exemple posa, d'aquesta mesura podran beneficiar-se les rendes mitjanes i baixes. Òbviament, són el sector de la població que més ajuda necessita. Però em sembla curiós que diu beneficiar-se de les rendes mitjanes i baixes. És important recordar que en valencià renta no és renta, tal qual, sinó que parlem de la renda anual. Per això, per exemple, en castellà fem la declaració de la renta, però en valencià diem declaració, per a ser valencià, de la renda, importantíssim, i parlem de rendibilitat i no rentabilitat, i són conceptes com molt específics. Jo, sens dubte, per a temes actuals com la inflació o similars, són conceptes que és imprescindible que dominem, no? Perquè apareixen moltíssim. De fet, anècdota, últim examen de junta qualificadora en octubre, una de les redaccions que apareixia en un dels punts que havíem de comentar era com afectava la renda familiar, no? Com afectava la renda en la vida actual, en un context específic. Però molta gent en aquest examen no va saber quina idea comentar perquè no entenien què volia dir la renda. I ja hem fallat i una de les idees de les tres que hem de comentar no podem comentar-la. Per tant, tenim ahí ja una penalització prou forta. Així que paraules super importants aquestes que hem de comentar, no et sembla? Sí. Són imprescindibles. Sí, una paraula així, moltes vegades, saber-la o no te pot... Sí, totalment. Te pot treure d'un embolic.
Jo, per anar concloent un poc, considero que hem de comentar només una última idea, i és que també la pàgina de Punt Mèdia, de Punt Notícies, també del 29 de març, fa un parell de dies, pense que va ser la notícia que vas veure i me la vas passar, com volem dir, Núria, mira això que és interessant per a l'examen. Trobem una notícia que explica bàsicament com demanar el bo cistella de la compra valencià, no? Que ha impulsat la Generalitat Valenciana. I és interessant perquè veiem una infografia, suposa que si gire ara l'iPad no es veu massa bé, però sí que la podem adjuntar també baix com a informació. I és important perquè recordeu que una de les parts més importants de l'examen és la mediació. Per tant, és molt fàcil que en les tasques trobem una infografia. En aquest cas és el que passa per així. Tenim una infografia que explica com demanar el bo cistella de la compra. I hem de fer aquest article agafant com a informació el que ens diu la infografia. Per tant, així tenim, per exemple, qui el pot demanar, on es pot utilitzar, quan es pot demanar, no? Informació rellevant sobre com demanar el bo cistella de la compra. I el que hauríem de fer en una mediació és agafar aquesta informació i redactar un article. Però sí amb la informació que tenim per així, importantíssim. Per tant, jo penso que és una bona opció. No creus que podríem posar-la com a infografia? Jo penso que sí que podríem posar-la, la veritat que sí. Prou numerets, no? Fer prou numerets, totalment. Això massa per així, abans de concloure volem fer un aclariment, perquè al principi pense que no ho hem comentat, però suposa que esteu veient que el valencià que utilitzem és un poc diferent. I això serà així durant tots els programes en principi. Jo tracto de fer servir un valencià de nivell C1, C2, més C1, més formal, la veritat, no tan passat ni tan arcaic com el C2, però sí que un valencià formal, i en canvi Edgar parla un valencià... El que parla en casa. El que parla en casa. Sí, és un valencià més del carrer, sí. No? Més de casa, com has comentat tu. Sempre volem dir-vos que és a propòsit, més que res perquè jo tracto també que pugueu veure la diferència de nivell i que entengueu sobretot que Edgar parla correctament i jo parlo correctament, el que simplement està passant és que són nivells del valencià diferents. Moltes vegades pensem, suposo que tu també ho hauràs pensat alguna vegada, que els valencians parlen malament. Sí, ho has pensat? Estàs acostumat a parlar de carrer, de tindre les dues manies i a l'hora de presentar un examen pots pensar que no estàs parlant com toca. De fet, totalment. Jo ho penso encara que potser si no estudies un poc per encalibrar un C1 o un C2, a l'hora d'enfrontar això tu estàs pensant que no parles correctament. Totalment. Vull comentar-ho simplement perquè moltes vegades quan la gent ve a fer cursos, i de fet també quan mires els correus veuràs que moltes vegades la gent s'ho comenta, que sempre hi ha com una part de Núria, jo vull treure'm el C1 o el C2, parla valencià de tota la vida, però parla valencià malament. I jo vull llançar un missatge des d'ací per a dir-vos que no parleu malament. Simplement el que fem és utilitzar un registre diferent al que fa falta en l'examen. Per tant, intenteu llevar-vos de damunt sempre les idees de faig errors, dic incorreccions i canvieu-ho per aspectes que estan permesos i no permesos en l'examen. No? Tu pots dir entonces en el teu dia a dia i és fantàstic perquè és un registre col·loquial i en l'examen de valencià diré aleshores, però perquè l'entonces no està permès, no perquè siga incorrecte. Per tant, quan canviem la mirada i pensem ja no només parle malament o faig fatal el meu valencià o és incorrecte, quina vergonya, sinó que entenc que hem d'aprendre a jugar al joc i cal canviar el xip un poquet, no? I saber jugar canvia un poc la cosa. Per tant, també és interessant que pugueu veure que realment són dos valencians supercorrectes els dos, que no penseu que jo parle correctament i que tu parles de manera incorrecta, d'acord? I que també aprofitem això que estem fent per ací per a que jo en futures ocasions pugui corregir-te d'alguna manera. Corregir-te no, sinó comentar quins aspectes has comentat tu de manera espontània que potser en l'examen no estarien permesos, com algun connector, alguna expressió, el que sigui. Sí? Per tant, així traiem tot el suc possible al podcast que estem fent per així. Molt bé. Perfecte. Doncs, aprenents, fins a la pròxima edició del podcast. Ens veiem molt aviat i que vaig ja. Molt bé. Molt bé, un plaer. Adéu. Adéu.